festa major de Benavent de Segrià. Gràcies per haver vingut. Primer que tot, molt bona festa major a tots. Avui, tot just fa un any, vam batejar els nostres gegants, el Guillem i la Maria. Gegants que han representat el nom del nostre poble de Benavent de Segrià a totes les trobades que ens han convidat arreu. Aquest any hem volgut fer una gegantona. Una gegantona força divertida i amb alguna que altra sorpresa. Esperem que no us enfadeu, eh? Volem donar les gràcies a tots els nens i nenes que van participar en fer-la. Van ser 3 dies intensos, on creiem que s'ho van passar d'allò més bé, embrutant-se d'argila i de cola. També volem donar les gràcies a tota la gent que ha participat en fer-la desinteressadament, com les cosidores, el fuster, la pintora, geganters... A tots ells, moltíssimes gràcies. I com no, donar les gràcies a la colla gegantera de Bellvís que ha volgut participar amb el bateig de la nostra gegantona. I tot seguit passem a fer el bateig. La nostra gegantona pesa 11 quilos i medeix 2 metres. I els padrins de bateig són els gegantons de Bellvís, el Jordi i la Montserrat. I ara, tot seguit, el nostre mossèn Joaquim Missalles batejarà la gegantona en el nom que ha estat escollit per la gent del nostre poble. Senyor mossèn, quan vulgui. Bé, amb molt de goig invoco el senyor perquè quedis ja aquesta gegantona en el nom bonic de gala, que serveixi de gala però de festa, de joia al nostre poble de Benavent. Gràcies per la vostra assistència i que el Senyor ho faci amb aquesta aigua beneïda. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Rebis el nom de gala en nom del Senyor. Gràcies.
amb el nom de gala, que representarà el nom de la Sepoble a totes les trobades dels pobles on anirem. Moltes gràcies a tots i bona festa major!